Després de 3 anys treballant amb el projecte Imaile, l'impuls d'una plataforma educativa que es pugui incorporar a projectes pedagògics de les escoles de qualsevol país europeu ja és una realitat. Un cop finalitzats els tests, els prototips d'Amigo i Iptri, el primer procés de compra pública precomercial europeu en l'àmbit educatiu es tanca en Viladecans desenvolupant-hi un paper clau. Per mostrar la implicació de la comunitat educativa de la ciutat, durant l'acte Vine a descobrir l'aula del futur, s'han ajuntat els representants de les plataformes educatives i els seus usuaris finals, els docents i els i les alumnes dels centres educatius. L'objectiu, explicar com ha estat treballar amb aquest software. Molt guai perquè està barrejat amb l'educació dels nens i l'aprenentatge amb les noves tecnologies d'ara, d'avui en dia. M'ha agradat perquè hem provat coses noves per estudiar i m'ha ajudat molt perquè he estudiat molt millor les coses. Permet treballar d'una manera molt més competencial, generant un aprenentatge més significatiu i sobretot el que comentaven, personalitzar l'aprenentatge segons els interessos dels nens, les dificultats dels nens i anar avançant al seu ritme i no al que nosaltres imposem. Està genial perquè manté el ritme del nen. Com que n'hi ha moltes diversitats, hi ha nens que van molt més ràpids, uns altres els va millor visualització, uns altres més la teòrica, o sigui, és depèn, et va guiant. Està superbé. Viladecans treballa de manera activa en la construcció de les aules del futur. És per això que per encarar la recta final d'aquest projecte europeu es va simular un entorn educatiu que s'adapta de manera integral a les necessitats dels alumnes en cada moment.